Aquesta llei, insisteixo, té bàsicament tres punts, no? Un és com es planifica la política industrial amb consells de participació i el pla director d'indústria. Dos, és un cant a la llibertat empresarial, en el sentit de que l'administració no ha de posar pegues burocràtiques. El que ja va fer aquest govern, que és fer unes mesures de simplificació, queda blindat per llei. Quan es diu que l'administració no pot posar pegues d'ordre burocràtic, com a Europa recentment també ha dictaminat en la Small Business Act, no pot posar pegues burocràtiques a l'acció empresarial, per tant és un cant a la llibertat d'empresa, i finalment és la llei que s'aprofita per crear l'instrument, el principal braç executor, no l'únic, però el principal braç executor de les polítiques industrials, que és l'Agència Acció, que, insisteixo, fusiona l'ASI, l'Agència Catalana d'Inversions, el COPCA, dedicat a l'exportació, i el CIDEM.